Els programes d'esport escolar sorgits del Pla Estratègic dels Esports d'Hivern a Catalunya tenen com a objectiu promocionar i popularitzar els esports d'hivern entre els més petits. Enguany, aquests programes continuen creixent en índex de participació i d'interès. Els dos projectes principals del programa Promoció Escolar són, d'una banda, l'Esport Blanc Escolar, una iniciativa liderada per la Generalitat de Catalunya a través de la Secretaria General de l'Esport i l'Activitat Física i el Departament d'Educació, amb la implicació de la Federació Catalana d'Esports d'Hivern, els Consells Esportius, les Diputacions, els Consells Comarcals i les estacions d'esquí alpí i esquí de fons, que permet a l'alumnat de tercer i quart de primària dels centres d'ensenyament de les 9 comarques del Pirineu practicar i conèixer l'esquí alpí, l'esquí de fons i l'snowboard durant el segon trimestre escolar. I d'altra banda, el programa Esports d'Hivern Barcelona, que en aquest cas està promogut per l'Ajuntament de Barcelona i forma part del programa de l'Escola Fa Esport a la Ciutat, coordinat pel Consell de l'Esport Escolar de Barcelona dins del Pla Estratègic dels Esports d'Hivern a Barcelona 2012-2022 i ofereix la possibilitat a l'alumnat dels centres de Barcelona de conèixer els esports de gel i de neu d'una manera lúdica, formativa i econòmica. Els alumnes poden practicar esports com el cúrling, el patinatge sobre gel i les diferents disciplines de neu, com l'esquí de fons, l'esquí alpí o l'snowboard. Ambdós programes, a més, s'emmarquen dins el projecte olímpic Pirineus Barcelona, amb la voluntat que el màxim de nens i nenes s'involucrin i visquin l'experiència dels esports d'hivern, augmentant la base d'esportistes, i alhora obrin una porta a la possible detecció de talents per part dels tècnics de la Federació Catalana d'Esports d'Hivern amb mires al futur projecte olímpic Pirineus Barcelona.